Aquest dissabte a les 6, els Amics de les Arts han inaugurat una exposició d'Antoni Roca Maristany, un dibuixant que va exercir entre els anys 20 i 60 i que va exposar a Terrassa tot just fa 100 anys. Roca no era de Terrassa, però aquesta exposició ha mostrat la majoria dels seus quadres per primer cop. Format a la Llotja amb el mestre José Ruiz, pare de Picasso, va obtenir un èxit immediat col·laborant amb les revistes més prestigioses de l'època com l'Esfera, Mundo Gráfico, La Vanguardia, Mundo Deportivo, El Once o l'Esport Català. Com a dibuixant ha estat, sens dubte, un dels referents espanyols. Jo necessitava estudiar aquests quadres, vaig entrar en contacte amb el fill, amb l'Antoni Roca, vaig veure una part d'aquesta obra i així vam aconseguir també veure l'altra part de l'obra que la tenia custodiada el germà. Però els seus treballs com a pintor són pràcticament desconeguts. Tal com explica la crítica de l'època, la pintura de Roca és un vell i bon complement dels seus dibuixos, on hi treballava la figura. En canvi, en pintura, desenvolupava sobretot el paisatge suburbial i la natura morta, amb una tècnica que, segons la crítica de nou, buscava la depuració i la perfecció fora del seu temps. Fugien una mica d'aquell realisme tan treballat, del 19, anecdòtic, i volen fer un tipus de realisme molt més sintètic, val? Amb elements molt essencials, arbres, cases, camins, sense anècdota. Durant gairebé 100 anys, l'obra pictòrica d'Antoni Roca ha quedat en l'anonimat a l'estudi de l'artista i posteriorment sota la custòdia dels seus dos fills, Antoni i Jordi Roca. Per aquest motiu i per l'extraordinària qualitat de les seves pintures, l'exposició de les 38 obres que s'han representat aquest dissabte ha estat absolutament inèdita i ha despertat un interès excepcional a tothom qui s'hi ha apropat.